El riu Grau limita la part nord, o el polígon nord, del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Aquesta extensa àrea marjalenca és un veritable paradís per als amants de la natura. La zona de la Robina és un laberint de camps de conreu llargs i estrets, vorejats de tamarius. Aquí, la terra, es fonen dotzenes de recs i bassals. La platja de la Robina s'estén a partir del riu Grau, ja dins del terme municipal de Castelló d'Empúries. És una platja molt oberta, amb la vegetació pròpia de les dunes empordaneses com el Jull de Platja i el Borró. Al final d'aquesta platja trobem la bocana del port d'Empúria Brava. La marina d'Empúria Brava, molt més gran que la de Santa Margarida, és la zona residencial de Castelló d'Empúries. El mirador del Club Nàutic domina aquest paisatge, que té dos grans canals centrals i més de 20 de secundaris. Es va construir durant el boom turístic dels anys 60 i no va conservar res dels aiguamolls que hi havia anteriorment. Aquesta marina, amb més de 24 quilòmetres de canals de navegació, és única a Europa. L'aeròdrom esportiu d'Empúria Brava acull un centre de paracaigudisme molt important. De fet, aquesta zona és el cor del paracaigudisme de la costa de Girona i sovint s'hi celebren competicions internacionals. Però en aquest mar que banya la platja d'Empúria Brava també s'hi practiquen moltes altres activitats esportives. La Muga fa de frontera natural entre la urbanització d'Empúria Brava i la Reserva Natural de les Llaunes. Vuit llacunes, o llaunes, segons la terminologia local, formen aquesta reserva integral que pertany al que es coneix com a Polígon Sud dels Aiguamolls de l'Empordà. Els ocells constitueixen la fauna més característica dels aiguamolls, que són el lloc de refugi en les seves migracions. S'hi han arribat a observar més de 300 espècies diferents. Davant la construcció d'equipaments turístics i la progressiva desaparició de zones humides, aquests espais protegits han esdevingut un reducte imprescindible per a la conservació de moltes espècies animals i vegetals. La platja de Can Comes recorre la franja litoral del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Aquesta extensa platja s'estén entre les desembocadures de la Muga i del Fluvià. Les dunes que hi trobem són molt riques en espècies vegetals i animals, adaptades a la duresa dels entorns salins. Serveixen per esmorteir l'efecte de les llevantades, però moltes vegades les onades les travessen i es forma un estanyol a l'interior de la platja.